Quan tenia 18 anys no tenia ni idea del que volia fer. Em sentia perduda, em comparava amb les meves amigues i sentia que havia de seguir un camí correcte per no fracassar. Hola a totes i a tots, jo sóc l'Helena, dissenyadora gràfica i il·lustradora, i en el vídeo d'avui et porto el capítol 3 de Cròniques d'una creativa. Una sèrie on parlem de creativitat, disseny, museus, llocs on trobar inspiració i de tot allò que ens motiva a crear en un món on tothom parla d'intel·ligència artificial. Perquè la creativitat necessita una cosa molt bàsica: mirada, temps i història. Tindràs petits tastets creatius en format vertical a Instagram i TikTok i els capítols complets a YouTube. Així que avui vull explicar-vos com vaig trobar el meu camí i un cop havent passat per tot el camí, els dubtes que vaig tenir, etc., us presentaré el Vision Board i crec que és una bona idea començar l'any amb un vídeo així, ja que podem fer junts el Vision Board del 2026, us puc ensenyar i comentar el de l'any passat i el d'altres anys i us donaré una mica de consells de com fer-ho i de com em va canviar. Sé que està sonant una mica com una secta, però no ho és, vale? Doncs comencem amb la part 1 d'aquest vídeo, que és la meva trajectòria resumida. Jo era una nena que des de petita m'encantava dibuixar, o sigui, sempre estava fent pel·lícules, guions. Jo de petita crec que tenia més feina que ara. Què passa? Que a mi tota la vida em van dir que això de l'art era més un hobby i pues, que estudiés una cosa de profit. Sincerament, m'encantaria recordar l'època de l'escola com una bona època, però la veritat és que em sentia molt tonta, perquè era com que a les assignatures en què s'havia de fer alguna cosa plàstica o creativa sempre m'anava superbé, però allò no es valorava. I fins i tot quan ja em vaig canviar el batxillerat em passava el mateix, i mira que ja era gran, i era que vaig fer el batxillerat social per al que em van dir la gent del meu voltant i em vaig agafar d'optatives dues assignatures de l'artístic, que eren tipus cultura audiovisual i plàstica o una cosa així, i era com que tenia un 10 en aquestes dues assignatures i les altres pues, em costaven molt. Tot això, mentre ets petit, pues, al final tampoc li dones tanta importància, tu vas passant de curs i ja està. Però clar, va arribar l'hora d'escollir quina carrera fer i jo vaig dir, no hi ha absolutament res que m'interessi i el que m'interessa no és un futur. Llavors, el meu pare va trobar un cicle superior a l'Escola d'Art i Disseny de Tarragona que es deia Gràfica Interactiva, que és una mica com programació barrejat amb disseny gràfic, per fer un resum, o sigui, són moltes coses més. Puc recordar perfectament el sentiment de dir, ja està, totes les meves amigues aniran a la universitat, jo sóc una fracassada perquè ara no sé com està vist, però almenys quan jo tenia 18 anys, ara tinc 24, fer un cicle superior era com per tontos, que res a veure perquè ja veureu més endavant, però per mi allò va ser com fracassar, com a sobre fer alguna cosa artístic que ja sabia que no tenia futur i vaig entrar en aquella escola, però amb una negativitat també és una cosa de la que parlarem més endavant, que és que jo era una persona supernegativa per tot el que m'havia dit gent del meu voltant i que jo m'ho havia cregut. Molta gent de la que hi havia allà tenien clar que volien dedicar-se a alguna cosa relacionada amb el disseny gràfic, o sigui, sabien utilitzar els programes tipus Photoshop, Illustrator, jo no tenia ni idea perquè per mi serà un hobby, tampoc m'ho havia pres molt en sèrio. Llavors jo al principi estava perdudíssima de que anava a classe pel matí i em quedava a la tarda fins la nit. Durant aquells 2 anys que va durar el cicle, us juro que vaig fer un canvi, no de mentalitat perquè seguia sent molt negativa, vaig fer un canvi de dir, hi ha una cosa que se'm dona bé que pot ser un futur laboral. Per una altra persona que potser des de petit sabia que es volia dedicar a la medicina, doncs és una cosa òbvia, però per mi, dins del meu cap ja tenia que jo no servia per res. Que vaig acabar el cicle superior i vaig tenir bastantes oportunitats perquè, per exemple, vaig guanyar un concurs de la Generalitat i vaig dissenyar les icones per la seva web, vaig fer les pràctiques i a l'estiu em vaig posar a treballar en una empresa com d'impressions que fèiem els dissenys dels packagings. El que passa és que tampoc era la meva feina somiada. Vaig estar en aquella empresa durant 3 estius perquè era lo còmode, estava a prop, demanaven que tinguessis un cicle superior. El segon i el tercer any ja estava més en plan, bueno, això no és la meva passió, però el primer any sí que per mi va ser, buah, que fort, que acabo de fer el cicle superior i ja tinc feina. Llavors, vaig dir, vull fer una carrera universitària, perquè sí que jo m'havia quedat una mica com amb les ganes. Haver anat a la universitat per mi era com, si vas a la universitat has triomfat a la vida, no decepcionaré la meva família. Bueno, vaig fer la carrera de Comunicació Interactiva a la Universitat Autònoma de Barcelona. Quan treuen una carrera nova d'una cosa que està en constant canvi, com és el disseny gràfic, la programació, costa molt d'encertar-ho perquè és un món que canvia molt i que a sobre ho estan fent professors que no estan actualitzats. Però bueno, també em sento agraïda perquè el fet de no ser una carrera superdifícil em va fer que mentre estudiava pogués treballar, que estic treballant per empreses de tots els sectors, o sigui, tant fer campanyes publicitàries, com fer webs, com fer il·lustracions, animacions, de tot. O sigui, vaig poder tocar una mica de tot, també per saber què és el que m'agradava, aprendre a tractar amb clients. O sigui, la veritat és que sí, la carrera no va ser el que esperava, però em va deixar tenir molt de temps per aprendre coses. I a més, a tercera carrera, em va donar una beca per anar a estudiar a UCLA, University of California, Los Angeles, durant un any. Llavors això sí que ho agraeixo molt a la carrera, haver pogut tenir l'oportunitat de marxar fora perquè va ser el millor any de la meva vida, o sigui, jo crec que mai podré superar aquest any. Vaig estudiar Communication a Los Angeles, que la veritat és que era totalment diferent al que s'estudia aquí. Vaig aprendre molt, també és veritat que era un any que també estava molt centrada en viatjar, conèixer gent i tal, però sí que vaig aprendre molt. Sé que als Estats Units és un show, vale? No estic defensant els Estats Units per res, però la manera que tenien de treballar i les oportunitats laborals que hi havia em va encantar i llavors em vaig posar com a un club de comunicació on cobríem esdeveniments. Llavors ja vaig tornar
tornar a treballar a aquesta empresa que us he dit que treballava als estius, vaig seguir fent portfolio durant el quart de carrera, vaig acabar quart de carrera, me'n vaig anar un altre cop a Los Angeles, però aquest cop a treballar a un parc d'atraccions, bueno, l'experiència de treballar en un parc d'atraccions. M'he saltat una mica les parts en què he treballat a llocs no relacionats amb el disseny, perquè és que també he treballat en fàbriques, netejant, a cuina, mil coses, o sigui, ja us dic que he treballat com en moltes coses, però bueno, bàsicament, torno de Los Angeles i m'estic com un mes buscant feina perquè el meu objectiu era treballar a Barcelona perquè jo soc de Tarragona i sincerament aquí no hi ha quasi res i volia entrar a una empresa on pogués aprendre molt i a més en un món que està canviant ara tant amb la intel·ligència artificial i vaig trobar feina a Barcelona en una empresa que estic ara mateix, que estic de dissenyadora gràfica creativa. Estic superbé, estic aprenent un munt, jo el que vull ara és aprendre i el que sigui en un futur ja se verà. Doncs ara passem a la segona part d'aquest vídeo, que és com el Vision Board m'ha ajudat a projectar on vull arribar. Com ja us he explicat en la meva trajectòria, jo era una persona super negativa que a mi tota la vida m'havia inculcat que no servia per res. I per mi ja era com típic que a tots els grups d'amigues que tingués, tant de la uni com de les amigues de tota la vida, jo era com la gafe, la que li passa tot, i encara que sempre he sigut una persona que fa riure als altres, amb les meves desgràcies, a mi era una cosa que em sentava fatal. Va arribar un moment en què no era sostenible i vaig dir, vaig a fer-me una nova vida. I no és broma, o sigui, me'n recordo perfectament de dir, és que a partir d'ara sóc una nova persona, intentaré no ser tan tímida perquè és que jo tenia tantes inseguretats que era una persona super tímida que no m'obria mai als altres, o sigui, potser tenia amigues de tota la vida les que no sabien res sobre els meus sentiments perquè jo no m'obria, tenia por de que quan m'anés la gent em critiqués. Llavors, el 2023 va ser el primer any que vaig dir, vaig a fer un vision board perquè vull aconseguir moltes coses i veig que si segueixo amb aquesta mentalitat, perquè és que de veritat que tot és la teva mentalitat. O sigui, òbviament a vegades hi ha coses que s'escapen com la salut, o sigui, no pots evitar posar-te malalta, però la majoria de coses a la vida és tot com tu prens i jo això no me n'adonava perquè seguia com la meva vida en pilot automàtic sent negativa i per això no em paraven de passar coses dolentes perquè les atreia. Vaig fer aquest vision board que l'he trobat i va ser super loco perquè és que de veritat que va ser com el primer any que les coses em començaven a anar bé de veritat. Em van donar la beca per anar a Los Angeles i es va complir tot. A partir d'aquell punt, tots els anys he fet vision board i per mi han sigut com els 3 anys més importants de la meva vida a nivell de canvis, que encara que hagi passat per molts mals moments han sigut perquè m'ho he buscat a nivell de que he tret persones de la meva vida que m'estaven apagant i llavors he hagut de passar pel dol de treure aquestes persones. No he trobat el de 2024, us el deixaré per aquí també, i tot se'n va complir aquell any. I aquí tenim el d'aquest any, 2025. Si ara de sobte estàs en aquest vídeo i estàs dient aquesta tia de què cony m'està parlant, què és un vision board, també podria ser, perdó, perquè he parlat com si tothom ho sapigués. Bàsicament, el vision board és com una taula d'inspiració on tu poses un collage d'imatges de coses que vols aconseguir pel següent any. Per exemple, vols anar al gimnàs, doncs poses una foto d'una noia que s'assembli una mica a tu al gimnàs perquè tu això ho vegis cada matí, que tu has de posar en un lloc on ho tinguis present. Jo, per exemple, ho tinc a la porta d'entrada de la meva habitació, al fons de pantalla del meu ordinador i del meu mòbil, que són com coses que veus cada dia. El que passa molts cops és que tu a finals d'any poses els teus objectius pel següent any i potser mai més obres aquella llibreta. En canvi, si ho tens tan present i tan visual, te'n recordes més. Anem a revisar una mica el vision board d'aquest any. També vull aclarar que si ara començo a parlar de coses que m'han anat bé, no ho estic dient per xulejar, o sigui, també aquests vídeos són com per veure el meu progrés i perquè veieu que aquesta eina funciona, així que ningú us pensi res dolent, vale? Sincerament, fent una mica de recap d'aquest any, podria atrevir-me a dir que ha sigut el pitjor any de la meva vida a nivell de salut mental. Ha sigut un any en què han passat moltes coses dolentes, he estat en un procés de superació tant d'una cosa de salut que s'escapa de les mans de tothom com d'una ruptura. Les úniques notícies que m'anaven donant eren negatives i jo em qüestionava molt per què havia estat amb aquesta persona i sobretot és que vaig tenir un debat super heavy sobre si ser bona persona valia la pena, perquè jo m'estava donant que amb la gent del meu voltant que havia sigut bona s'havien aprofitat d'aquesta bondat, que és una que m'ha passat des de petita però no tan heavy com el que em va passar aquest any. Era com que tot l'any dient és que no val la pena, o sigui, és que la gent dolenta censura amb la seva, en canvi jo aquí, que he estat perdonant a una persona durant anys i anys, m'han fet tot això i a sobre ni em donen una explicació de per què ho han fet i a finals d'any vaig arribar a la conclusió de 1, si no entens els actes d'una persona cap a tu és perquè tu mai faries això, llavors el problema el té l'altra persona, no tu, o sigui, si no ho pots entendre és positiu, perquè és que vol dir que tu no ho faries. I 2, ser bona persona sí que val la pena, perquè la gent que és dolenta, vale, potser censuren la seva, aconsegueix oportunitats laborals, aconsegueix tenir èxit del que està establert com a èxit a la vida, però no té gent al costat de veritat, perquè és que són males persones. Aquest any m'ha tocat molt agrair tota la gent que tinc al voltant i que valoren el que sóc i que no s'aprofiten de que sigui bona persona, al contrari, com que ho valoren i fan que la nostra amistat i el nostre amor sigui molt més profund que el de persones que se'n surten sempre amb la seva però no són bones. Moltes de les imatges que vaig posar van ser d'amor, però d'amor verdadero. Això bàsicament s'ha complert perquè el meu nòvio és literalment la millor persona del món. Mai li podria agrair tot el que ha fet per mi aquest any
perquè jo, com ja us he dit, he estat molt malament. I aquesta noia que està amb una càmera he sigut jo, perquè és que he gravat un munt de vlogs a tot arreu on he anat amb la meva càmera i llavors estic supercontenta perquè a mi m'encanta gravar, m'encanta editar i m'encanta tenir els records emmagatzemats per quan sigui gran poder-ho veure. També havia ficat algunes fotos de l'estiu a Los Angeles. Una de les coses que no s'ha complert és el tema dels llibres. Crec que ho hauria de ficar més gran. O sigui, aquest any he llegit superpoc. Hi ha una cosa que es va complir molt heavy, que és que jo a principi d'any no sabia que anaven a París, vale? O sigui, simplement vaig posar aquesta foto com per dir que volia editar vídeos per YouTube, que aquest any ha sigut molt bo perquè he fet molts vídeos per YouTube i tinc el canal des de finals d'any passat. Però donava la casualitat que el vídeo que està editant la persona que ha fet la foto hi ha una noia a París. I és que aquest any vaig anar a París perquè alguns dels meus amics de l'Erasmus estaven d'Erasmus, perquè fan 2 Erasmus, a París, i vaig fer un blog de YouTube. O sigui, va ser molt heavy perquè és que aquesta imatge la vaig replicar tal qual. S'ha complert tot, menys lo de llegir. Llavors, ara passarem a la part del vídeo on jo, abans de fer el vision board i començar a buscar fotos a lo loco, el que faig cada any és respondre unes preguntes del que vull pel següent any i a partir de les respostes que he posat començar a crear el vision board. Llavors, aquest any tinc aquesta llibreta que és que una cosa, pot ser més perfecta. Me l'ha regalat la família del meu nòvio i literalment sóc jo. Avui l'estrenarem per posar tots els propòsits. Les preguntes que faig cada any les tinc en aquesta llibreta. Quins aspectes de la meva vida actual m'agradaria canviar o millorar, quins valors són més importants per mi i com vull viure, com vull cuidar el meu cos i la meva ment aquest any, com vull que siguin les meves relacions familiars, amistats i amoroses, a qui vull ajudar / impactar positivament, quin tipus de comunitat vull construir, què vull aconseguir amb la meva carrera, què vull aprendre aquest any, què vull explorar a nivell personal o espiritual, quines coses m'agradaria fer només per diversió i, si tot sortís perfecte, com seria el 2025. Llavors aquí fas com tota una carta en present, com si ja hagués passat. Vull ser conscient de que estic decidint jo la meva vida completament. He millorat molt la confiança en mi mateixa, però m'agradaria no fer-me petita mai més. Vull centrar-me en mi mateixa i en que simplement amb la meva personalitat real sóc suficient. Vull parlar-me millor. No voler arribar a tot i culpar-me per absolutament tot. Vull seguir fidel als meus principis d'anar al gimnàs per sentir-me bé i sana, però sense agafar cap obsessió. Vull inspirar gent a través del meu treball i la meva forma de pensar i veure el món. Crec que tinc una sensibilitat que es pot transformar en art o en consells de valor. Vull perdre la vergonya del tot i mai sentir-me com em vaig sentir en aquest tema. Vale, doncs ja he acabat d'escriure tots els propòsits per aquest any, responent totes les preguntes i ara doncs em disposo a fer el vision board, per això estic davant de l'ordinador perquè m'agradaria compartir-vos pantalla. Això és l'aplicació Pinterest i el que faig al principi per sentir-me una mica inspirada és buscar directament vision board i aquí com veieu ja surten moltes imatges. Jo us aconsello que, per exemple, si aquí surten dòlars i la teva moneda no són els dòlars, no ho posis, o sigui, posa directament euros si vols manifestar diners. Si surt una noia rosa i tu ets morena, doncs posa'm una noia morena. O sigui, el que s'assembli més a la teva realitat. Llavors, per exemple, jo ara llegeixo els meus propòsits i jo què sé, un d'ells és anar més al gimnàs. Doncs directament busco gym, vision board. Aquí surten moltes imatges, però per exemple, jo aquest cos sé que no el tindré, perquè això no és la meva complexió, per lo que aquest cos és impossible. Si me'l poso al vision board, em frustraré. Intento buscar doncs, una imatge amb la que em senti alineada. Vale, per exemple aquesta, perquè m'agradaria tenir més força als braços, no? Jo aquí creo un tablero que es diu Vision Board 2026 i aquí li aniré guardant totes les imatges que jo vulgui tenir en el Vision Board. Ara més o menys ja tinc aquí al Pinterest les imatges que vull posar, segurament després se m'ocorriran algunes més. I aquí, bueno, jo ho faig amb Illustrator, però ho podeu fer amb el que vulgueu. El que faig és poso una mesa de treball que tingui la mida d'un A3, perquè sempre m'ho imprimeixo amb un A3 perquè es veu més gran. I després també crearé una altra mesa de treball pel fons de pantalla de l'ordinador i pel fons de pantalla del mòbil. Aquest seria l'A3. I doncs aquí hi vaig posant les imatges. I les copio i les enganxo. Finalment ja tinc el meu vision board acabat. I és que cada any passa una cosa que no la faig gens a propòsit, però és que hi ha un color com que predomina més en el vision board. I en aquest cas jo sento que el verd és el color que més predomina. Jo el de l'any passat predominava molt com el granat vermell i m'he vestit molt d'aquest color, o sigui, com arracades d'aquest color, bolsos, jaquetes. Llavors, significa que aquest any em començaré a vestir de color verd? No ho sé, ho descobrirem aquest any, però m'agrada molt que cada any, de sobte, agafi un color que no és gens intencionat. I fins aquí el vídeo d'avui. Ja saps que Cròniques d'una creativa és una sèrie en el que tens els capítols complets aquí a YouTube i en format curt a xarxes socials, que pots seguir-me, que te les deixo per aquí i m'ajuda molt a seguir creant. Ens veiem en el pròxim vídeo. Adeu!